La pluja torrencial de dimecres al Canà era difícil de preveure per als sistemes d'emergència. La tempesta va abastar una zona molt petita, però amb una geografia particular, amb la serra del Montsià i la mar molt prop. Unes condicions que van facilitar la baixada dels barrancs. Fa molt de temps i que s'estan registrant aquest tipus de precipitacions tan quantioses, vull dir, recordem les del 2001, l'any 94, bueno, d'alguna manera és un tema que, bueno, ens ha de començar a preocupar, no? El sistema de drenatge a la zona afectada és totalment deficitari i requereix inversions per a donar solucions. El geòleg Álvaro Arasa adverteix que s'està fent tard, més quan fa dècades que els científics avisen d'unes condicions meteorològiques més extremes. Jo crec que sí, estem fent tard perquè ha costat molt, és a dir, a que el gestor se'n doni compte que hi ha un problema climàtic i que portem des de més de 30 anys, vaja, jo diria més de 40 anys, el món científic, advertint al gestor de que aquí ve un canvi climàtic important. No s'ha fet cap tipus d'actuació i les que s'han fet són, avui poden dir que s'han quedat obsoletes, perquè la cosa s'està agreujant, no? Fa gairebé 20 anys, Arasa va fer un estudi del comportament de les pluges al Canà i alerta que episodis com el d'este dimecres es poden repetir fàcilment en tot el litoral de les Terres de l'Ebre. El Canà, zona de pluges torrencials que vaig fer el 2003 allí al Canà, podria ser el títol de Amposta, poble de zones provincials, Tortosa, la Sénia, vull dir, la Xerta, la Mella de Mar, qualsevol poble del territori ens pot afectar en este lloc. És una franja aproximadament d'uns 30 quilòmetres paral·lela a la línia de costa que estaria bàsicament en un nivell de probabilitat molt elevada a que se produïsqui una pluja d'aquestes característiques, no? Per tant, una loteria que quan toca pot ocasionar els danys que hem vist les últimes hores i de la que s'ha de ser conscients a l'hora de planificar l'urbanisme dels nostres pobles i ciutats i davant un temps cada cop més extrem.